Has emmudit. El cel és una glopada de llet calenta on el meu plor retroba el coragre de Déu, l'amor i el seu silenci. Vol de cendres. Llàgrima o esperma, la sola claror on crema l'illa perduda dels mapes. Pregària infinita. Sota la teva follia infinita, el meu riu d'abelles. Sota la teva llengua resseca, el meu bolquer de silenci. Sota la teva església buida, el meu minaret de luxúria. Sota la teva turbamulta encesa, el meu canelobre d'or. Sota la teva mort encelada, el meu llapis de colors. Sota la teva taula de misèria, el meu ullal d'ivori. Sobre la teva anèmona immortal, el meu amor bituminós.